Molt bé. I jo també. I jo. Molt bé. Carme, com se fa això, que no puc? Què diu? Que l'has de vestir a la castanyera. Ja, però és que donarà aquí i no va. Sí, que va. Posa-li primer el que li has de posar. Què és? Les calcetes. Doncs vinga. A veure, arrossega-ho. Ah, mira, sí. Clar, ho has d'arrossegar. Mira, mira, mira. ¿Qué me sale? Ah, sí. Ajuda-la en el Pau. Las calcetas. Dale. A las calcetas. Dues vegades. Veus, ara. Toma. Joder, pues madre mía. Què és això? Hem d'estar concentrats? Maria, sí? Et surt? Molt bé. Que igualment que apreti no va. No es posa. T'has d'esperar una mica. Està pensant. Estàs llegint? Ah, molt bé, Caterina. Quantes vegades? Mira, digue'm, digue'm. Molt bé, doncs continua, continua. A la fletxa, sí senyor. Molt bé. Mira,